Un bon partit, però un mal resultat. Així es resumeix l'enfrontament del Rec amb les Arcaldes davant el Barça. Una derrota punyent que ha complert amb els pronòstics. La jornada ha tancat amb un 0-6 desfavorable pels d'Eduard Candami, que van haver de nedar a contracorrent des del minut 0 per intentar posar les coses difícils als blaugranes. Els culers es troben en un moment brillant, ja que de moment no han hagut de lamentar cap derrota a l'Hoquei Lliga, una tendència que els porta a ser líders a la classificació. Jo penso que no hem fet un mal partit, encara que el marcador fa un 0-6, jo penso que hem fet coses ben fetes. Com sempre, crec que ens han penalitzat errors no forçats que han generat que ells tinguessin el gol, o hem regat algun gol que no tocava. I bé, per estar competitius dintre el partit, necessites que aquella pilota acabat al pal del Biel, la pilota de la segona part d'en Xevi Gurri, són boles que han d'acabar dintre, o alguna ocasió, com la primera que ha tingut el Marc, que n'ha tingut un parell clar a la primera part. Aquestes boles han d'entrar dintre per estar dintre el partit, no? El partit va començar amb un primer gol de Joao Rodríguez al minut 8, un gol assistit pel capità blaugrana Pau Bargalló. El 0-1 va durar poc, i és que va ser Bargalló qui va marcar la segona diana només 2 minuts més tard. El 0-3 va arribar per una acció del jugador Marc Grau al minut 15, un gol que va enviar el partit al temps de descans amb un marcador difícil de remuntar pels calderins. A la represa, l'equip visitant va seguir amb la mateixa dinàmica i Bargalló va aconseguir travessar la porteria en 2 ocasions més, arribant amb un 0-5 al minut 36. Una bona jugada d'Eloi Cervera va tancar el partit amb un 6è gol en els instants finals, un resultat que, tot i ser desfavorable pels vallesans, no volen permetre que els enfonsi i és que afirmen han assolit el seu objectiu principal, oferir el seu millor hoquei. No estic descontent. És un partit complicat, amb un equip que ve de pujada, i sí, t'emprenyes pel resultat, t'emprenyes perquè has perdut, però objectius que havíem marcat crec que els hem aconseguit i ens ha de fer créixer per el que queda aquesta temporada. Però, bueno, sabíem el que ens esperava i jo penso que hi ha hagut estones que hem estat aguantant força bé, però bueno, al final la seva qualitat pues, la demostren als 50 minuts i és per això que el resultat és el que és. Ara els calderins es preparen per una setmana intensa amb 2 nous partits. L'equip anirà dimecres a 1:15 a casa del Reus i rebrà dissabte a les 8 del vespre el Voltregà al pavelló de Torre Roja.